Bueno, considero que la televisión pública que merece y necesitaría la Comunidad Valenciana sería interesante, y para eso eventos como este que estamos celebrando es muy importante que esté consensuada y que incorpore la opinión, la ideología, las necesidades y que haga también mucho hincapié en la identidad de la comunidad. Principalment voldria una televisió que fos pública i tot en valencià. Això en principi. Després l'altre que no tingués ingerències del govern, del poder. És a dir, que fos una televisió objectiva i que tractara a tots els col·lectius. I per altra també que tecnològicament també hauria d'estar a l'altura del que és l'actualitat, en el sentit que no és únicament una televisió tradicional en TDT, sinó una televisió també per a les xarxes socials i internet. La televisió pública que a mi m'agradaria seria una televisió amb continguts de qualitat i que fonamentalment es dedicara a fiscalitzar el govern, a fiscalitzar i a controlar el poder per a que els ciutadans tinguem totes les ferramentes necessàries i estiguem ben informats. Anna, és una mica complicat, perquè de fet definir un model de televisió pública trobo que és una cosa molt important i molt complicada de fer. Jo sempre penso que la informació és un valor que és absolutament necessari per construir una societat democràtica, per construir una societat que pugui defensar-se, que pugui formar-se a si mateixa, i llavors a mi m'agradaria que la televisió pública del País Valencià, la futura televisió pública, quan torni del País Valencià, sigui una televisió que ajudi als ciutadans a poder formar-se una idea de què és el que passa en el món, però amb l'òptica de la comunitat valenciana, amb l'òptica de la seva identitat, de la seva llengua i de l'òptica de les seves necessitats i de les seves virtuts i dels seus defectes. Jo voldria aquest tipus de televisió pública, una televisió pública que intentés, en la mesura de les seves possibilitats, allunyar la manipulació o el servilisme o el clientelisme per posar-se al servei veritablement dels ciutadans.